Ara. Disculpeu este però. Ja hem comentat que ara tornen els estatuts als ajuntaments i hem de passar-los per plenari i després tornar-los a la Mancomunitat. Si hi ha alguna qüestió. Sí, volia fer una pregunta administrativa, simplement saber quin tipus de majoria necessitem per a l'aprovació d'aquest punt de l'ordre del dia. Quin tipus de majoria? No vull examinar més o menys. Majoria absoluta. Majoria absoluta. Sí. És que si acudim a l'article 47 de la llei 785 del 2 d'abril, la llei reguladora de bases de règim local, diu que en este sentit se dispone que será necesario un informe previo al secretario y además en su caso del interventor o de quienes legalmente constituyen la adopción de los acuerdos. En el punt B diu que sempre que es trate d'assumptes en matèries per la que s'exigís una majoria especial. Creiem que hi ha una falta a la normativa, a l'article 47, en aquest punt de l'ordre del dia, perquè nosaltres en la documentació que ens ha facilitat no hem vist aquest informe previ. La documentació, hem passat la documentació tal qual ens l'ha passada la Mancomunitat i amb l'única indicació que ho passarem per plenari. Els informes de secretaria que hi haurà al voltant dels estatuts seran els propis de la secretaria de la Mancomunitat. És l'únic que ens han passat amb la indicació que ho passarà per plenari. Sí, com diria, amb referència a l'article 47 de la llei 785, ens diu, se requiere un list en castellà el voto favorable de la mayoría absoluta del número legal de miembros de las corporaciones para la adopción de los acuerdos en siguientes materias. En el punt B diu la creació, modificació, supressió de les entidades a les que se refiere l'article de la llei. En el seu punt G diu creació, modificació, dissolució de mancomunitats i altres organitzacions associatives així com l'adhesió a les mateixes modificacions. Jo crec que la llei ho diu ben clar en aquest sentit, sempre que anem a necessitar d'un punt de l'aprovació per majoria absoluta, necessitem aquest informe previ. Jo crec que no. Vostè està parlant d'adhesió, que ja estem adherits, no estem així modificant-los, estem ratificant-los, els estatuts s'han votat i possiblement del que vostè parla és del procediment que es du a terme en el plenari mateix de la Mancomunitat. Així l'únic que fem és ratificar pels membres després de la mateixa exposició pública, després d'haver-ho aprovat per plenari de la Mancomunitat, d'haver fet l'exposició pública i es ratifica pels membres en cadascun dels plens. Com ja he dit, basant-nos en les lleis que hem consultat nosaltres, tenim clar que el que estem fent referència és al que és plenari no plenari de la Mancomunitat. Per ratificar aquest punt en aquest mateix plenari necessitem aquest informe previ per part del secretari de l'interventor. I aquest informe s'inclou quina majoria que necessita per aprovar el punt de l'ordre del dia, etc. i altres qüestions. La nostra postura és aquesta i no cal que repetim ja la informació que no cal que hi ha i a la qual hem fet referència. Bé, jo també li he explicat què és el que ens han indicat des de la Mancomunitat i conforme ens han indicat des de la Mancomunitat així ho hem fet. En cap cas estem ni adherint-nos de nou, ni modificant-los, ni estem ratificant que és l'últim procés d'una aprovació que s'ha dut a terme en la Mancomunitat. I ja està. Hi ha alguna altra qüestió?
Vots en contra? I abstencions zero. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és control i fiscalització dels òrgans de govern, d'acció de compte de les resolucions d'alcaldia. La veritat han tingut poc per motius personals i laborals, però de les resolucions que hem demanat aquest matí ens hem adonat que en la número 361 i en la 384, en el punt sext i tercer corresponents, diu donar compte en el pròxim plenari municipal que celebre. Hauria de ser este. Que es dona compte de la resolució. Però si no l'arriba a veure no l'entenia. Però es dona compte de la resolució. No s'hauria de presentar al plenari dar cuenta de... o simplement... Es dona compte de prestació de compte de la resolució d'alcaldia. Perquè no tot es posa el donar compte de les resolucions. Vull dir, en aquestes en concret... Correcte, i en coses entenc que en moltes resolucions es posa l'afecció de profunisme perquè t'has assegurat que les donen per enterat, però per això mateixa d'ofici en els ordinaris, si fos un extraordinari, doncs l'haguem pogut posar, però en principi com que en tots els punts, en tots els ordinaris es dona compte de fet de les resolucions de totes i les tenim. Jo ho veia un poc que anava a ser, no sé, al llegir-ho com si anara a ser un punt més de l'ordre del dia. Entenc? Sí. No. Quan es faran efectius les quanties a les associacions? Quan es faran efectives les quanties? Has vist uns quants. No vaig a dir l'associació, però disposar de 2.000 euros de la partida... Normalment això ve quan s'aprova la justificació i s'aprova l'informe, es passa a intervenció i es fa el pagament. S'incorpora en les relacions de factures i es paga. Normalment, final de mes... Aproximadament una vegada al mes. Jo és que tinc constància que hi ha associacions que fa temps que estan esperant perquè no poden fer front als gastos. Perquè faltarà alguna cosa, però en principi és justificació, informe, intervenció i pagament en la relació. Passem a preguntes a l'alcalde i regidors amb delegació. Jo volia, primer que res volia felicitar a l'Ajuntament per la subvenció de 500.000 euros del cine. Volia dir-li que tal com enseguida ho hem tret per publicitat, que em pareix molt bé, i els nostres veïns enseguida han començat a juzgar que si l'oposició està a favor, que si l'oposició estem sempre a favor de les coses del poble, és a dir, quan el cine en el 2004 la corporació del Partit Popular estava així, va ser qui va comprar el cine i va ser qui en el seu moment el projecte que n'hi ha fet pel cine el va fer
el Partit Popular, que això vostè estava a veure. Hi havia una millora en la qual vostè estava de regidor, no? Sí, sí, Sí. sí. Entonces, pues bueno, pues això, volia dir això, pues que esperem que ens faci partícips, ja, però clar, també creguem que una obra tan gran i això no fer participar ningú per veure el que van a fer, què és el que pensa fer en aquest tema. Els compartirem tota la informació. Ara mateix l'única instrucció que vam donar va ser presentar la recuperació del Cine Cervantes. Ara el següent pas serà la redacció del projecte, qual cosa quan comenci, si volen aportar, fer qualsevol tipus d'aportació, ho poden fer quan comenci, i jo no vaig a jutjar ni el que s'ha fet en el passat, perquè possiblement tenim visions diferents, però crec que estem en un moment important per al poble i crec que si podem aportar cadascú o les seves idees o la seva perspectiva sobre el projecte, sempre que entre en la línia de la solució, perquè no podem eixir del que marquen les bases, benvingudes siguin totes les propostes. Alguna altra qüestió? Sí que m'agradaria fer una pregunta al senyor alcalde, que si no vaig errada és l'encarregat de la regidoria de promoció lingüística. M'agradaria saber en quins projectes s'estan treballant ara mateix des d'esta regidoria. A veure, des de la regidoria s'ha intentat dotar d'un fons bibliogràfic al municipi. S'intenta que de manera transversal l'Ajuntament, la institució municipal, tinga una correcció o promocione. Que dono exemple en el model de llengua i ens agradaria, quan només siga possible, estem en converses amb Diputació per a veure si es pot fer un pla de normalització, que és una mena de continuació al treball que es va dur en la seva època per a posar al dia tota la documentació i al voltant de l'Ajuntament, fins on no va arribar, perquè les primeres fases a les quals va tindre accés en la legislatura anterior, que va ser el 2016 aproximadament, vosaltres ho sabreu millor, no hi havia aquest model d'ajudes, eren tasques més puntuals. Ara han anat canviant i han anat evolucionant i fan plans globals per a ajuntaments, i l'objectiu és adherir-se per a poder fer un pla global de tota la institució. En aquesta mateixa línia sí que m'agradaria fer un xicotet apunt o suggeriment, i és que últimament, en un període aproximadament farà qüestió de un mes, 2 mesos, vinc personalment fixant-me i adonant-me que les missatges institucionals de l'Ajuntament es cometen moltes faltes ortogràfiques. Especialment em va cridar l'atenció una en la felicitació de Nadal per part de l'Ajuntament, on es desitjava un bon Nadal i un feliç any nou a totes i tots, utilitzant aquesta conjunció i una Y. Crec que ja que existeix la regidoria de promoció lingüística i que crec que és una de les seues bases del seu grup i una de les directrius que vostès han defensat sempre, crec que seria important que algú revisara els missatges institucionals que l'Ajuntament fa arribar als veïns a través de, sobretot, les xarxes socials, perquè crec que és molt important. Estic totalment d'acord amb vostè i li agafa la proposta i
més cura. Jo volia preguntar-li sobre un poc l'estat del polígon. Continuen dient el mateix, continua estant en brut, n'hi ha moltíssimes parcel·les per netejar. Entonces, clar, fem el mateix hincapié que estem fent sempre, que el polígon no necessita netejar-se molt i no està netejant-se res, està molt brut sempre. Entonces, que jo li recomano això. Després també, això no és ninguna crítica, ho dic més que res perquè és una observació soles, no? El dia que vam fer la cabalgata de Reis, tot superbé, però clar, n'hi ha molts llocs del poble que encara estan plens de serpentina, de confetis. És una observació soles. A veure, respecte de les parcel·les del polígon, només li diré a quin tall va, però estan anant de manera sistemàtica, només pot el tècnic a Tongaes fent el sistema de preparar informe, notificar i notificar. I respecte de la serpentina, si hi ha lloc, és veritat que aquests dies ha fet un aire brutal i ha sigut molt complicat. Intentarem que estigui el més net possible. Després també, és que ho pregunto perquè no tinc coneixement sobre el tema, però el tema dels gats abandonats que n'hi ha per el poble, això quina solució n'hi ha? Els gats abandonats, voleu contestar algun dels dos? Hi ha dues línies, fonamentalment. Evitar que es doni menjar i després, si són gats... I quan es dona menjar, per exemple, jo veig un veí meu donant-li menjar, jo què tinc que fer? Denunciar el meu veí? Pots avisar que estan donant menjar i anirem i direm que no pot aportar menjar. I d'altra banda, si són gats particulars, els particulars s'han de fer càrrec, i si són gats que hem d'eliminar de la colònia i no són de ningú, en aquest cas sí que se'ls emporta espam. Jo te parlo del polígon mateixa, n'hi ha una zona, i mira, en la Bosca de Dolores mateixa, allí n'hi ha un gat, sempre, i van i li posen menjar. I qui li posa menjar per les tomates es pot veure, i això ho ha dit a Gerson. Jo també una de les persones que li posaven menjar, un dia estaven segurs posant-li menjar, i jo vaig anar i li vaig dir, primer no li vaig dir res, però vaig anar i dic, no, agarra el gat i emporta-te-lo a ta casa. Dic, si és així, jo tinc un gos en ma casa. Dic, a tu t'agraden els gats, emporta-te-lo a ta casa. I no li poses menjar ahí. Diu, això ho fem perquè l'Ajuntament prenga consciència i no patissis. Jo dic, mira, jo, com sou regidor de l'Ajuntament, dic, ho trasladaré a l'Ajuntament perquè prenga consciència perquè faig el que tinc que fer. Però clar, si li donem menjar, el que estem fent és fomentar que creixen els gats en les barreres. Te ho agraeix. I si tens qualsevol cosa també comenta-li-ho a Gerson o avisa'ns. Però quina solució m'ha fet en això? El que t'he comentat, evitar que es doni de menjar, en el cas que no tinguin propietat, actua espama, i en el cas que se sàpiga que són d'algú, o els tenen corral, que se li deixen o qualsevol cosa, ha d'actuar el propietari. I perquè arribi a actuar espama, com es fa això? Gerson es posa en contacte en espama. Tot això es fa a base de dir-ho a Gerson perquè Gerson vaig a És el que... Vale. Jo ho he explicat tot. Alguna qüestió més?
passem al següent punt, que és pregs i preguntes. Sí, dos preguntes, si és possible. M'agradaria saber per què l'últim plenari que es va celebrar el dia 26 de novembre no està penjat al canal de YouTube de l'Ajuntament, perquè he intentat veure-lo i no ha sigut possible. El penjarem el més pronto possible, apillat entre el final el penjarem el més pronto possible. Disculpeu. Vale, no sé, una pregunta. M'agradaria posar un poc damunt la taula, perquè jo sé que aquest tema ja s'ha tratat en plenari diverses vegades, però crec que és important tornar a parlar-ho, sobretot perquè, bé, segurament m'espero la resposta que van a donar-me, ja que va ser la resposta que van donar les últimes vegades, però crec que cal remarcar o donar un més en fer que per què no s'envia la documentació del plenari a través de correu electrònic. Jo sé que les últimes vegades que s'ha parlat, vostès han dit que no tenen obligació de fer-ho i que la documentació està així a l'Ajuntament i podem vindre a consultar-la quan vulguem, però jo li exposaré el meu cas personal i és que este últim plenari, este últim, el d'ara mateix, es va convocar dimecres passat a migdia, a mi em va fer arribar la notificació Gerson aquest mateix dia a les 3 de la vesprada. A l'endemà dijous era festiu, divendres l'Ajuntament només obri de matí i jo treballe, dilluns l'Ajuntament només obri de matí, jo també treballe, i dimarts, avui, l'Ajuntament només obri de matí, jo també treballe. Crec que és important remarcar que quan es convoca un plenari la documentació està preparada i enviar-la és un gest per la seva part que no li suposa, crec, ninguna feina extra, ja que és preparar el mateix paquet de documentació quan s'envia a la impressora, s'envia al servei de correus, s'introdueixen els correus dels regidors i s'envia la notificació i la documentació. Sé que vostès van a dir-me que no estan obligats a fer-ho, però crec que buscant el poder facilitar la tasca de tots els regidors està el fet d'enviar-ho, perquè per a mi poder vindre a consultar la documentació per al plenari d'avui m'hauria suposat demanar festa un d'estos 3 dies a la faena per a poder vindre a consultar-ho. I crec que en pro de la transparència que vostès sempre han també portat com a una de les bases del seu govern, crec que no és ningú problema fer arribar als demés regidors aquesta documentació i facilitar així la tasca, ja no només dels companys del Partit Popular o en el nostre cas, sinó de tots els regidors que formen l'Ajuntament, perquè quan es convoca un plenari en l'antelació que s'ha convocat i quan a més pilla un dia festiu pel mig i els 2 dies del cap de setmana, és complicat poder vindre un matí i consultar la documentació i així preparar el que es va parlar i el que es va debatir en una sessió. M'agradaria que se ho pensaren, se ho reflexionaren i que a veure si a partir d'ara podem tornar a aquest costum que s'ha tingut fins fa uns pocs plenaris de fer arribar la documentació per correu electrònic. La documentació, en primer lloc, de l'únic punt de l'ordre del dia que s'ha debatut és la mateixa que la de la comissió que se li va fer arribar. I en la mesura de les possibilitats d'aquest Ajuntament intentarem fer-vos arribar la documentació també. Crec que no hem tingut una postura massa justa quan hi ha hagut quan en aquesta voluntat de poder apropar-los la documentació s'ha comès algun error. Crec que, i per últim, crec que fer un xicotet d'esforç. Jo soc partidari de facilitar la
la tasca de tots els regidors, però no és una cosa fora de lloc fer un xicotet esforç per a consultar la documentació. Ho hem fet tots sempre, i així i tot li dic que en la mesura de les possibilitats, sempre que puguem, intentarem facilitar la documentació per a facilitar-los la feina, però vostès també han de ser conscients que són regidors d'un ajuntament i han de fer un mínim d'esforç i tindre una mínima dedicació a la institució. Jo volia un poquet reivindicar-li que això ho hem dit diverses vegades, que tot això que estem parlant d'ara està en les seues mans, ja li ho vam exposar a navegar, li ho vam exposar per escrit i li hem dit que ens donarà accés a Ibace i pobles, com es diga, tot això s'acabaria en seguida. Això formaria part de que vostè demostraria tota la transparència que vostè diu, en aquest cas, com està dient Dana. Entonces, clar, això ho reivindiquem perquè ho sàpiga i també li diguem que vostè té molta raó. Jo, per exemple, jo avui he vingut a consultar tota la documentació i vostè m'ha dit que la meva companyera la tenia, però no, realment la meva companyera no la tenia. En la comissió vostès no va portar tots els decrets d'alcaldia a la comissió, llavors, clar, això seria el que volíem, i avui hem tingut la grandíssima sort de que jo l'hem de demanar i la secretària, cosa que ho agraeix, en menys d'una hora no s'ho va donar, però n'hi ha hagut vegades que vostè sap que han vingut al cap de diversos dies a donar-nos els decrets d'alcaldia que li han demanat quan s'havien enviat les coses com tocava. Llavors, clar, el que vostè diu té raó, vull que tingui clar que té tota la raó, nosaltres diguem de vindre així, però també vostè, com vol ser un alcalde transparent, que és com vostè vol ser, deu de ser un poquet més flexible en aquestes coses. Entonces, clar, vostè segons diu, vostè sempre es queixa del que li han fet antes, però antes a vostè li enviaven la documentació, perquè això ho tinguem clar que li enviaven la documentació. No és així. No, jo tinc entès que l'enviaven. No és així. Entonces, clar, el que demanava ens arribava sempre a posterioritat, però bueno, la solució era molt bona, és a dir, en donar-nos accés a pobles, a Ibace, com es diga, ho tinguem tot solucionat, perquè així la secretària pot fer la seva marxa, que no té prou feina, i tot el món podem accedir a les coses i ja està. M'entén? D'acord. S'està fent un canvi de plataforma en Diputació i estem mirant això precisament, el funcionament, per a que cadascú des del seu perfil pugui tindre accés. Aleshores, hauran d'esperar a que ens diguen en la nova plataforma com funcionarà, que entenem que no serà completament oberta conforme era i pobles on la persona que entrava accedia a tot absolutament, fins i tot a expedients als quals no tenia per què accedir. I a l'Ajuntament tenim i pobles no tenim Gestiona, que és el que van sol·licitar vostès. Però en la nova plataforma ja estem preguntant a veure com s'ajusta el funcionament dels òrgans de govern en la nova plataforma. No només siguem conscients, només ho acabem de muntar perquè estan muntant-la, els informarem. D'acord? Senyora alcaldés, amb les emissions paraules, atrevit, quan menys descarat, ho deixem ahir, és descarat, m'agrada aquesta paraula, que vostè s'atrevisca a dir la dedicació que tinc que donar-li nosaltres a l'Ajuntament, a les tasques relacionades amb la preparació dels plenaris i de la documentació. Atrevit i descarat, com a mínim ell que ve curt, quan sap que vostè és el primer que està dificultant-nos fer aquesta feina per la falta de transparència, per l'opacitat i per l'accés a la informació que estem tinguent. Quan ha sigut incapaç, durant mesos que portem darrere vostè de que conteste a registres d'entrada. I a menys que això, com tant, registres d'entrada en la documentació.
encara que es descare vostè, amb tot el respecte, senyor alcalde, que es descare, em digui que això implica una dedicació, vol que digui quina dedicació? La que nosaltres, que estem esperant respostes, perquè si no hem que anar a plenaris, impugnar punts, tirar enrere coses que no compleixen la normativa i així no tenim resposta de res. Això implica una preparació, senyor alcalde, que vostès necessiten una dedicació. El personal que treballa en l'Ajuntament, tècnic, i vostès, senyor alcalde, és la nostra feina. I així tot, ho fem millor que vostès, perquè encara tenim que estar tirant i darrere punts de l'ordre del dia, així que no es parla de les hores que necessitem per a la preparació dels seus plenaris. Jo crec que vostè moltes vegades parla així, quasi com si estiguem en plenes eleccions. Parla més per als que estem així, vostè parla per als que estan fora, per a que escolten el relat que vostè vol contar-los. Però sí hem anat i hem tornat amb aquestes qüestions. Parlem-nos a nosaltres i amb sinceritat, no per a la gent que estigui escoltant-nos, perquè li dic una cosa, a nosaltres ens dona igual, em perdó per la paraula, perquè estem en un plenari que es dona per tontos, però a la gent del poble li molesta prou que la prenguin per tontos. Li molesta prou que el seu alcalde es prenga per tontos i es parli d'aquesta actitud, en aquest discurs condescendent, com si fos una víctima vostè al final de tots nosaltres, perquè la gent se n'adona d'això i els coneguem els uns als altres. Ja està. Bé, jo simplement li diré, jo parlo de manera directa i com soc. No parlo per a ningú, parlo a qui em pregunta. Crec que a vostè a qui li agraden més els relats, però jo no vaig entrar ahir. Jo estic molt tranquil de la manera que estem actuant. Quan arribem tard o quan no fem les coses com crec que les hauríem de fer, perquè també cometem errors o també tenim retards o també anem carregats de feina, ho diem i no tinc problema en dir-ho. I sempre tenim la voluntat de, quan fem alguna errada, corregir-la i millorar-la. No venim així. Quan érem a oposició no teníem l'actitud de tombar-ho tot i buscar una excusa per tombar-ho, que és el que fan vostès, sinó que el que creien que era bo per al poble ho recolzaven i on creien que hi havia coses mal fetes ho deien. I en aquest sentit jo crec que entenc que vostè tingui una opinió diferent. Estic molt tranquil de la manera, almenys, com tracte als companys de la resta del consistori. El que acaba de dir ara, jo vull fer-li una matisació, sabes? Que no hi ha de dir i li torno a dir ara. Jo crec, de lo que acaba de dir, que vostè és un campió, per mi, en tot el respecte del món. Vostès anomenen molt una paraula respecte, però també juguen al límit. Sí, perquè vostè, és dir, jo crec que vostè és una víctima, que vostè ve el seu paper de victimisme, com el ven sempre, però vostè pensa una cosa, vostè és l'únic alcalde que hi haurà en tota Espanya, que està governant en 3 persones. I vostè està dient que quan vostè estava en l'oposició, vostè faria oposició. El que passa és que el grup que estaria manant tenia, però vostè pensa que vostè va entrar així com a alcalde apoyant los 5 persones. Apoyant los 5 persones, i 4 persones li van donar la mà. Jo vaig ser el primer que li vaig donar a vostè la mà. I a mi vostè la mà me la va agarrar i me la va tirar darrere l'esquena. Vostè ho té molt clar, això. Entonces, no diga això. Ells estan enganyant a tot el món. És a dir, vostè està on està i l'oposició no està en ningú moment tirant ni res enrere del que vostè està dient. El moment que vostè faci partícips a l'oposició des del primer dia de tot, l'oposició està al seu costat, no, al costat del poble, ja està. I això ho han parlat 50 vegades. L'oposició està per fer coses per al poble, però no per fer el que vostè vulgui. Jo crec que cada un és amo dels seus actes i en els seus actes cadascú es retracta. A mi em sobra
no és que ens sobra. Crec que amb el que fem nosaltres parlem de nosaltres mateixes i no cal adornar-nos més. I ja està. I si té algun prec o alguna pregunta en el format de la intervenció, alguna qüestió més? Si no tenen més pregs o preguntes, tanquem el ple ordinari. Aprofitem que hi ha públic. Si tenen alguna... Disculpe, podeu tornar a apretar el botó? ¿Apreté? Sí.